tranquil·litat absoluta avui a primeres hores des del port de Mó. El cert convoi totalment destapat dins el port, la situació a la mà tranquil·la, molt tranquil·la, però és que fora del port també tenim aquesta mateixa situació, amb ones que a costa superin els 30 centímetres. Pujada de temperatures avui arreu de les illes, amb on aquesta hora temperatura que ja és de 28 graus, amb vent allevantat. I això és la costa del ponent de Mallorca, de Calvià. Fixeu-vos, la mar també totalment tranquil·la. Avui una situació a la mar marcada per mar arrissada com a molt per marejol. Una mica de vent, en aquest cas era embat, i la temperatura en aquestes hores en aquest sector del ponent de Mallorca és al voltant dels 28 graus. I cap a Eivissa, les platges de Compte, una situació, com veus, pràcticament de ple d'estiu. La temperatura ara en aquest sector d'Eivissa és de 26 graus, però cap a l'interior de l'illa ja arribàvem als 29 o fins i tot 30 graus. La temperatura de l'aigua de la mar, entre 2-3 graus per damunt del que tocaria per l'època. Avui trobàvem la superfície de la mar a 22 graus. Bon dia, imatges de ple d'estiu pràcticament. Avui calor i més calor arreu de les illes. Han pujat els termòmetres en molts sectors. A l'interior de Mallorca, en molts redols, ja arribàvem a superar els 30 graus. I fins i tot cap a l'interior Inca, per exemple, 33, també 34 graus cap a la banda de Llubí. Tot això amb mínimes que de moment es mantenen a ratxa. Encara no hem arribat ni tropical. Per exemple, avui hem estat a punt dels 20 graus de mínima cap a la zona de Cala Ratjada, però han quedat en de nou. A Sant Francesc, 18 graus de mínima. Ciutadella han baixat fins als 16, Fornells també han tingut una mínima que ha estat de 16 graus, a Binissalem de 14, i a Sant Joan de Labritja, avui a nord d'Eivissa, una temperatura mínima de 12 graus. Han pujat un pèl respecte ahir, però així tot encara de matinada, encara refresca. Veiem les imatges d'aquestes darreres hores. Ens mostren tranquil·litat absoluta. Just a la posta de sol, ahir des dels graus, podia veure així la tranquil·litat, el cel totalment estirat. Ara imatge d'avui matí, de just abans de la sortida de sol, 6:30 del matí. Fixeu-vos, la situació al llevant de Mallorca, de calma a la mà i de cel estirat. També des de Cala Ratjada ens deien la situació marítima tranquil·líssima. Cap núvol a l'horitzó. També dins la badia de Pollença, al nord de Mallorca, la mà com un mirall. Una altra imatge des del port d'Esquenonja, a la Tramuntana. Situació totalment similar. També des d'Escorca. No trobam avui ni gulls en lloc de l'arxipèlag. I una altra fotografia que ens mostra des de l'abadia de Palma també la situació totalment tranquil·la. Dins l'abadia avui matí les ones no superaven els 14 centímetres. Cel destapat també des de Ciutadella i aquesta imatge des de la colònia de Sant Jordi que convida a anar dins mà. Imatge del Cap d'Artruig d'avui matí de cel totalment destapat. I en parlàvem, puja avui la temperatura. Una situació de temperatures per damunt dels 30 graus en molts sectors de l'interior de Mallorca. Fixeu-vos, temperatures de fa una estoneta, les 2:30, arribaven aquests 34 graus de Llubí, 33, per exemple, d'Inca, 32 de Sa Pobla. En canvi, contrasten amb aquests 23 graus que només teníem a Cala Millor. Això sí, la humitat molt més elevada. Vent de llevant, que fa pujar la temperatura al sector interior, però que queden bastant a ratxa cap al llevant de Mallorca. També a punts d'Eivissa se nota aquesta diferència. A Vila, 24 graus, a les 2:30, però cap a Sant Mateu, 29-30 graus. I a Menorca puja la temperatura fins fa poqueta estona. Teníem, per exemple, 29 graus cap a la banda de l'Aló, 28 a Ferreries, i a Cala i Aldana ja hem arribat als 30 graus. Veiem com tenim la situació ara mateix en directe. Poquetes novetats del cel. De moment, cap a la banda de Sant Rafel, trobem el cel destapat. 29 graus ara de temperatura. El vent bufa fluix i és variable. De Sant Rafel, ara un altre punt de les illes. És Mó. Tornem a trobar aquesta mateixa perspectiva de cel destapat amb 28 graus de temperatura i vent de component est. I acabem el recorregut ara a Santa Ponça, el ponent de Mallorca. També trobem situació calcada. Santa Ponça ara, 28 graus, bufa una mica d'embat i el cel, com veus, totalment net. I això és el que podem observar també des del satèl·lit Meteosat amb el canal visible. Cel destapat durant tot el dia d'avui, tot el matí, a tota la Mediterrània Occidental, també en molt sector de la península. De moment, ben poquetes novetats. Anticicló, que domina les illes i que ha de continuar dominant aquestes
properes jornades. Si ens fixem en el mapa d'isolares, per aquestes properes hores podem veure com, de moment, la situació estarà marcada per l'anticicló. Amb l'animació d'aquest mapa sí que podem veure aquestes altes pressions que dominen a bona part del continent europeu i també abracen la Mediterrània Occidental. Demà petits canvis, s'atracarà un front, deixarà precipitacions tan sols al nord-oest. Aquesta baixa tèrmica es manté a la zona de la península, però aquí a les illes, fixeu-vos, de moment poques novetats, continuen les altes pressions. Avui a la baixa, temps molt tranquil, el cel totalment destapat arreu de les illes, qualque nigulat, poca cosa i temperatures més suaus. El vent bufa fluix, tindrem brises aquestes properes hores a la mà, mà arrissada com a molt qualque redol de maró. Per demà divendres arribarem, per tant, al cap de setmana en tranquil·litat, amb el cel destapat, qualque nígol prim, vent de component est a punts d'Eivissa i també de Formentera i àrees de marejol a mà arrissada. Temperatura que no canvia. Demà màximes entorn als 28, 29, fins i tot qualque redol de 30 graus cap a la zona del nord i també ponent de l'illa d'Eivissa. També a Mallorca el temps serà tranquil. Des de primeres hores cel destapat. Poden tenir qualque boirina a primeres hores cap a l'interior, qualque nígol prim que pot passar per les illes, molt poca cosa, i temperatures sense canvis, màximes de 33-34 graus cap a l'interior, el llevant seran una mica més baixes, 29 graus, per exemple, la temperatura màxima demà de Palma. I també, que l'o demà a Menorca, el cel estarà destapat durant tota la jornada, qualque bany de boira a l'interior, després el cel estarà destapat amb màximes que podran enfilar-se una altra vegada fins als 28-29 graus. La situació a la mà, tranquil·la, a tota la Mediterrània Occidental. L'anticicló fa que atenguem a tot el redol de les illes àrees de marejol, on es entorna 50 centímetres a tot estirar, i el vent de força 1 a 2. Per tant, una situació de moment totalment tranquil·la, a l'espera d'una mica de vent de llevant, una mica més reforçat, però això ja serà diumenge. I de moment, dissabte, cel destapat, temperatures més altes, fins i tot una mica més elevades que les d'avui. Dissabte podrem arribar a màximes fins a 35 graus. Diumenge arriben núvols, ja serà a darrera hora, quan tindrem el cel un poc més enterbolit. De moment, diumenge, un dia de calor, de basca, arreu de les illes, i sí que començarem a tenir aquests canvis de temps a inicis de la propera setmana, amb més núvols ja dilluns, possibilitat de qualque gota. De moment, dilluns, la temperatura no notarem que baixi massa, farà basca, i sí que esperam una baixada important de la temperatura bastant notable a partir de dimarts. Dimarts, fins i tot, també podríem veure ploure. Queda molt encara, tot un cap de setmana per davant, de moment amb el cel destapat i aquestes temperatures que fins i tot han de remuntar una mica, però ja serà de cara a dissabte. Bon dia.